Durant tota aquesta setmana, els alumnes de l'Escola Municipal de Música de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant han estat realitzant les seves audicions de Nadal. Així, les audicions començaven dilluns 11 de desembre a la tarda amb els alumnes de guitarra a la Casa de Cultura de l'Hospitalet de l'Infant. Des de llavors, cada tarda els alumnes de l'escola ofereixen les seves audicions fins dilluns 18 de desembre. I per la seva banda, aquest dimecres a la tarda els alumnes de Vandellòs van oferir les seves audicions a l'Auditori del Poble. A més, dimarts i dimecres de la setmana vinent, els alumnes dels diferents grups de l'escola oferiran concerts de Nadal a l'Auditori de l'Hospitalet, dijous al Centre de Dia de l'Hospitalet i divendres al Casal de Jubilats de Vandellòs.